Hola, soc la Irene d'Enginyeria Sense Fronteres, que és una de les entitats que està darrere d'aquest conte infantil i es va fer la llum que en aquesta campanya de mecenatge que us estem presentant. Enginyeria Sense Fronteres fa projectes de cooperació, però també fa campanyes d'incidència pel dret a l'aigua i pel dret a l'energia, i en aquesta campanya, en la del dret a l'energia, també formem part de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, i hem tingut la immensa sort de poder participar en aquest projecte, en escriure de manera col·laborativa aquest llibre amb famílies de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, amb les il·lustracions de la Ivonne Navarro, i que serà ecoeditat per Pollen, perquè aquest llibre d'alguna manera pretén que deixem de parlar, o que a part de parlar del que els nens i les nenes pateixen, puguem generar aquests espais en què nens i nenes comparteixin des de l'empatia, des dels impactes emocionals en la salut física i en la salut mental que té la pobresa energètica, puguin compartir aquestes situacions i puguin arribar al punt de defensar l'energia i l'aigua com a drets que haurien de tenir garantits totes les famílies. Així doncs, us animem molt a participar en aquesta campanya de micromecenatge, a donar-li una empenta en aquest conte perquè pugui estar aviat a totes les escoles i a totes les cases i puguem contribuir així a la lluita contra la pobresa energètica.